sota l'actualització de totes les dades en relació al coronavirus i les diferents mesures que des del Govern de Catalunya anem prenent. M'acompanyen, com cada dia, la consellera Vergés des del Departament de Salut i el conseller Buch des del Departament d'Interior. Primer de tot, i tot i que el conseller Buch els en explicarà més extensivament a continuació, voldria referir-me al fet de l'ordre que ha dictat el Govern de Catalunya del confinament de la Conca d'Òdena. Com saben, ahir el Govern va aprovar una resolució en el marc del Procicat per tal de passar a una nova fase en el confinament d'aquesta conca. Val a dir que qui millor coneix la situació de la Conca d'Òdena és el Govern de Catalunya. I, per tant, aquesta resolució està dictada tenint en compte tots els elements i molt especialment tots aquells elements que fan referència a l'àmbit de la salut i de la protecció sanitària de la població. Per tant, demanem al Govern de l'Estat espanyol, que és qui té les competències de dictar i autoritzar aquest confinament a la Conca d'Òdena mentre dura l'estat d'alarma, que validi aquesta resolució que va prendre ahir el Govern de Catalunya. Com hem repetit i seguirem repetint, des del Govern de Catalunya volem treballar de manera coordinada i volem cooperar lleialment amb la resta d'institucions del país per tal de fer front a aquesta pandèmia. Però necessitem que el Govern espanyol faci cas al que ens diuen des de fa dies els experts epidemiòlegs i mèdics del país. Pel que fa referència als equips de protecció individual i d'altre material sanitari necessari en el nostre país, com ara són respiradors o els tests de detecció ràpida del coronavirus, val a dir que en aquests moments la Generalitat de Catalunya està proveint el 90% de tot aquest material necessari i només el 10% prové de l'Estat espanyol. Això és una evidència de que la compra centralitzada que es va dictar per part de l'Estat espanyol quan van decretar l'estat d'alarma no ha funcionat ni funcionarà. Que aquesta compra generalitzada, centralitzada, ha estat un fracàs. Per tant, demanem que deixin fer a Catalunya i als altres territoris de l'Estat, per tal que puguem adquirir nosaltres mateixos directament tot aquell material que és necessari pels canals i circuits que de ja fa temps tenim establerts. Si des del primer minut s'hagués permès precisament a tots els territoris fer les seves pròpies comandes d'aquest material, en aquests moments hauríem guanyat un temps preciós que no tenim. Ningú millor que els propis territoris coneixem quines són les necessitats més immediates i urgents i els governs autonòmics ja tenen establerts des de fa molts anys els circuits propis per tal de fer adquisicions i homologar tot aquest material i també els seus proveïdors. La compra centralitzada, repeteixo, no funciona i necessitem que es torni a recuperar per part del territori el 100% d'aquestes competències. I això no ho diu només el Govern de Catalunya, això ho diu tothom i ho diuen la resta de les comunitats autònomes. En referència a les diferents mesures que el Govern va prenent per tal de donar resposta a les demandes de diferents sectors que han vist perjudicada la seva economia, per exemple, en l'àmbit dels esports, en primer lloc, dir que el Govern de Catalunya, en compliment de les mesures aprovades en el Decret Llei 8/2020 del passat 24 de març, d'aquest mateix dimarts vam aprovar Govern, i amb l'objectiu d'oferir una millor liquiditat de les empreses i entitats esportives afectades, i que són moltes en el nostre país, des de la Secretaria General de l'Esport hem posat a disposició del teixit esportiu català, especialment per necessitats de liquiditat que aquest té, una línia de finançament a través de la qual Avalis i l'Institut Català de Finances avalen el 80% dels préstecs que otorguen les entitats financeres, de les quals n'assumiran el 20% del risc. Es tracta de préstecs a 4 anys amb el primer any de carència. En segon lloc, el Govern oferirà una línia de finançament de 10 milions d'euros per ajudar el teixit esportiu català. Aquesta partida, especialment destinada per als que no tinguin accés a aquest crèdit mitjançant les entitats financeres, serà una línia de finançament directe entre l'Institut Català de Finances i el Consell Català de l'Esport de 10 milions d'euros per a operacions d'entre 20.000 euros i 300.000 euros amb carència també del primer any i amb un termini màxim de 5 anys.
Un segon bloc de mesures complementàries de la Secretaria General de l'Esport i de l'Activitat Física va dirigit a tots aquells programes de subvencions vigents i tots aquells que estan previstos per aquest any 2020. D'aquesta manera es mantindran i s'agilitzaran tots els procediments i totes les convocatòries de subvencions previstes a l'avantprojecte de llei de pressupostos 2020 sense esperar a l'aprovació definitiva del pressupost per part del Parlament de Catalunya. Per tant, disponibilitat immediata també. Una altra mesura que està duent a terme el Govern de Catalunya és que es garanteix el 100% de finançament de tots els serveis socials que es presten a la ciutadania i també de tots aquells centres que han hagut de tancar arrel de l'emergència sanitària. El Departament de Treball, d'Afers Socials i Famílies ha signat una resolució que incorpora també mesures excepcionals que han de facilitar la reorganització dels recursos humans per tal de poder donar resposta a les necessitats de personal en centres residencials i també d'atenció domiciliària perquè continuïn funcionant, ja que considerem que són serveis essencials. Aquesta mesura afecta tant els centres públics com els privats que figuren al sistema català dels serveis socials i garanteix que no se suspengui cap contracte en l'àmbit social. Amb aquesta mesura es garantiran el 100% del teixit d'entitats que presten serveis a col·lectius de persones vulnerables i alhora aconseguirem que el personal dels serveis que no estan en funcionament puguin donar suport i puguin incorporar-se en altres àmbits on hi ha necessitat, sobretot en el sector residencial i en l'atenció domiciliària. D'altra banda, també els vull informar que els tallers dels centres penitenciaris de Catalunya fabricaran 32.000 uniformes sanitaris per abastir els hospitals durant aquesta emergència per coronavirus. És un encàrrec especial que ha fet l'Institut Català de la Salut per dotar de roba tots aquells professionals sanitaris jubilats que es tornen a incorporar al sistema, els acabats de llicenciar i també els estudiants de l'últim any que s'estan incorporant al sistema sanitari per tal d'ajudar a combatre aquest Covid-19. La comanda inclou la fabricació de bates, camises, jaquetes i pantalons i les entregues s'aniran fent setmanalment. A banda d'aquest encàrrec específic, també recordar que les presons catalanes ja fabriquen des del 2008 uniformes i roba per l'Institut Català de la Salut i que els interns produeixen anualment unes 430.000 unitats de diferents peces de roba d'hospital, entre les quals hi ha les que he mencionat anteriorment i també tovalloles, llençols o camises de dormir. En la mateixa línia, recordar també que el taller del Centre de Joves de Quatre Camins, a la Roca del Vallès, està fabricant des de la setmana passada mascaretes per proveir als hospitals catalans. Recordar que els interns de les presons treballen sota la direcció del Centre d'Iniciatives per a la Reinserció, del CIRE, que és l'empresa pública del Departament de Justícia que es dedica a formar i a donar ocupació a les persones privades de llibertat. Pel que fa a dades més concretes, per exemple, pel que fa als serveis de subministrament d'aigua o al transport de mercaderies o la mobilitat, el Govern, a través del Departament de Territori i de Sostenibilitat, ha adaptat tot un seguit de plans de contingència per garantir tots aquells serveis bàsics, preveient totes aquelles infraestructures que puguin ser crítiques, totes les necessitats del personal que es puguin esdevenir, les mesures de protecció i garantia de continuïtat de la prestació del servei en cas de que hi hagués aparició de contagis entre els treballadors i les treballadores. En aquest sentit, estan garantits el subministrament i la qualitat de l'aigua potable al conjunt del país, la distribució de mercaderies i la mobilitat que permetin també la continuïtat de l'activitat econòmica essencial i la prestació de tots aquells serveis que són considerats bàsics. Així mateix, el Govern realitza una monitorització contínua dels serveis bàsics, adaptant-los a l'evolució de l'emergència i a les situacions que vinguin sobrevingudes. Alguns dels indicadors més rellevants són, per exemple, els relatius al consum d'aigua, en què s'ha detectat una davallada del 9%, semblant a la d'un dia festiu. També es constata una reducció del consum de la gran indústria, per exemple, amb una dada que ens han subministrat des del Consorci d'Aigües de Tarragona, on ens diuen que a Tarragona aquesta reducció ha estat d'un 7%.
En general, aquesta evolució dels consums està fent evident que el confinament de la població i la reducció de l'activitat és, en bona part, un fet. Pel que fa a l'abastament de mercaderies i articles de primera necessitat, els sectors de la distribució i la logística mantenen nivells molt alts d'activitat, de vegades superior als habituals en aquells sectors que s'han determinat com a essencials, la qual cosa ens demostra també que la cadena de proveïment està funcionant adequadament i sense problemes. En l'àmbit portuari, les dades reflecteixen una aturada gairebé total de l'activitat de pesatge i alhora un manteniment de tota aquella activitat de mercaderies imprescindible per al subministrament dels sectors estratègics com són la ramaderia, l'alimentació o l'energia. També es percep clarament la caiguda de l'activitat del sector de l'automòbil. En conjunt, podem constatar una reducció de l'activitat portuària i logística d'un 25%. Pel que fa a dades de mobilitat, s'està fent els ajustaments necessaris per tal de poder seguir les indicacions sanitàries i alhora permetre la continuïtat de l'activitat econòmica essencial i la prestació dels serveis bàsics. Així, es manté una oferta del transport públic d'entre el 33 i el 67% en dia laborable normal. La demanda, val a dir, que ha disminuït en una mitjana del 90% en tots els mitjans de transport i un 75% en hora punta al metro. Altres dades que confirmen la reducció de l'activitat són la disminució de les operacions a l'aeroport de Barcelona al Prat d'entre el 90 i el 95% respecte als mateixos dies de l'any anterior. I la reducció de trànsit de vehicles per les vies d'altes prestacions també són un fet evident. Un 72% en les vies de titularitat de la Generalitat i un 53% en les vies de titularitat estatal. Finalment, la reducció de la mobilitat en vehicle està tenint un impacte positiu en la qualitat de l'aire. Detectem reduccions molt significatives dels nivells diaris del diòxid de nitrogen, que, com saben, és un contaminant molt associat al trànsit i a la mobilitat. El descens és especialment notori en l'àmbit de la regió metropolitana de Barcelona, d'entre el 80 i el 90% els darrers dies. I fins aquí algunes de les dades i actualitzacions de les mesures i accions que s'estan duent a terme des del govern. Ara li passo la paraula al conseller Buch. Endavant, conseller Buch. Gràcies, consellera Budó. Avui comparec davant de tots vostès, conjuntament amb el comissari en cap del cos de Mossos d'Esquadra, el comissari Sallent i la inspectora Escuder. Avui els explicarem quina és la nova estratègia que tenim en el camp de la violència masclista i violència en l'àmbit de la llar. Tots sabem que portem 15 dies pràcticament de tancament, de confinament, que estem tots tancats a casa i que la vida a tots ens ha canviat. La vida és totalment diferent de la vida que teníem tot just fa 3 setmanes. No? Per tant, tenim noves lògiques, nous marcs, noves realitats que evidentment han canviat. I evidentment també ens hem adaptat a aquesta nova vida. I aquesta nova vida genera, doncs, dins de l'àmbit de la convivència i dins de l'àmbit del maltractament i dins de l'àmbit de la violència familiar, doncs, evidentment, genera, doncs, noves tensions que s'han de preveure i s'han de treballar. És així com ha treballat fins avui el cos de Mossos d'Esquadra, la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, amb aquesta nova estratègia, amb aquesta nova forma de fer, i han pensat, l'han dissenyat, i així han estat treballant aquests dies, i avui, doncs, la presentem pels propers dies, com continuarà treballant el cos de Mossos d'Esquadra. També per la policia ha canviat la vida, igual com ens han canviat els ciutadans, evidentment ens han baixat en segons quin tipus de delictes i s'han de preveure quina és la nova realitat i quins delictes ens podrien pujar. I és per això que el cos de Mossos d'Esquadra ha dissenyat aquesta operativa amb una implicació total per part de tot el cos de Mossos d'Esquadra, vetllant per la violència masclista que pugui sorgir o la violència en l'àmbit familiar. I és per això, doncs, que ara els hi presentem i passo la paraula al comissari en cap, al comissari Sallent, que és el màxim responsable del cos. Comissari? Moltes gràcies, conseller. Efectivament, tal com deia el conseller, d'ençà que va començar aquesta crisi sanitària, una de les qüestions que més ens va preocupar i va centrar la nostra atenció va ser com podríem prestar un servei de protecció i assistència a aquelles persones que estan en una situació més vulnerable. Fins ara teníem persones que podien moure's lliurement pel carrer i activar, doncs, tots aquells recursos
que de manera ordinària la nostra societat ofereix. En canvi, el confinament suposa un afebliment del que és el control informal social, un afebliment del que és el teixit de persones que estan al voltant nostre i que ens poden ajudar quan tenim algun tipus de problemes. Les accions que hem començat a fer els primers dies, les actuacions tendents a garantir el correcte aplicació del Reial Decret de confinament, ens han acreditat el que ja ens amoïnava. Algunes d'aquestes actuacions tenen a veure amb menors que poden estar en situacions de desemparament, amb gent gran que poden estar en situació d'aïllament, amb persones que tenen malalties psiquiàtriques i que poden generar problemes bé a la via pública o bé dins dels domicilis, i persones que tenen addiccions de diferents tipus. Per això, la primera setmana vam encarregar a l'Àrea Tècnica de Proximitat un pla que el que busqués és com arribar a aquestes famílies que ara estan tancades a casa seva i que poden necessitar el nostre recolzament. Saben vostès que un dels àmbits més importants a l'hora de prestar servei d'assistència a la víctima ha estat tradicionalment el de la violència masclista i el de la violència familiar. En aquest sentit, vam encarregar als grups d'atenció a la víctima que desenvolupessin una estratègia per a garantir la continuïtat del que és aquesta prestació de servei, del contacte amb aquestes víctimes, del contacte amb aquestes famílies, per tal de trencar la percepció d'aïllament social, per tal de que ens fessin arribar aquells elements que podien estar afectant a la seva seguretat i poder reavaluar així en quina situació es trobaven i donar una resposta efectiva des de les unitats de seguretat ciutadana. Aquesta ha estat una prioritat des del començament d'aquesta crisi per al cos de Mossos d'Esquadra, en la qual s'ha concretat amb un ampli pla que a continuació l'inspectora Montserrat Escudé detallarà. Moltes gràcies. Inspectora. Bon dia. Bon dia, comissari. Bon dia, conseller. Com ha dit el comissari en cap, l'objectiu del pla és garantir que la situació de confinament actual no suposi un empitjorament de la sensació de la situació de seguretat que tenen de les víctimes, és a dir, un augment del risc d'aquestes víctimes. És per això que el que fem és actuar de manera concreta i precisa amb aquelles víctimes, no només les víctimes que han denunciat i que, per tant, el cos de Mossos d'Esquadra ja ordinàriament està fent un seguiment, sinó també adreçar-nos a totes aquelles víctimes potencials de violència masclista, de violència en la parella, de violència de gènere i la resta de violències que es donen al si de les famílies, per tal de que aquestes situacions no hi hagi situacions de violència, no es donguin aquestes situacions de violència. L'objectiu és que les víctimes sàpiguen, que la ciutadania sàpiga, que l'engranatge policial i judicial en l'àmbit de la violència masclista no s'atura i que el confinament en cap cas vol dir impunitat. Aquest és un missatge que volem traslladar a totes les possibles persones agressores. D'acord? Aleshores, el que hem dissenyat és un pla que té una sèrie d'accions en l'àmbit de la prevenció i en l'àmbit bàsicament de l'atenció, que és l'operativa ordinària que els grups d'atenció a la víctima ja porten fent amb els més de 17.000 seguiments que el cos de Mossos d'Esquadra actualment té. En aquest sentit, en l'àmbit de la prevenció, el que interpel·lem directament és el veïnatge. Interpel·lem el veïnatge, interpel·lem a les famílies, demanem a les persones que estan en situació de violència o possible violència que no perdin aquest contacte. Pensin que l'aïllament és una estratègia que els maltractadors utilitzen de manera ordinària per aïllar aquella persona del seu entorn més proper, tant familiar com laboral. En la situació de confinament, aquest aïllament és no només un aïllament psicològic, sinó que també és un aïllament real. I, per tant, el que hem de trencar és que es pensin, que les víctimes es pensin que estan soles, que aquest sentiment de solitud per part del cos de Mossos d'Esquadra i la resta d'entitats que treballen en aquest àmbit, Institut Català de les Dones i les entitats privades que estan treballant, els organismes, no hi és, no hi ha de ser, d'acord? El mecanisme funciona, si hi ha una situació de violència cal denunciar-la i per això interpel·lem a que sobretot veïnatge facin de radars, necessitem la seva complicitat, necessitem que el concepte de comunitat prengui tot el seu sentit ple. I és en aquest moment en el que demanem que si es detecten situacions de violència es puguin denunciar a través dels mecanismes ordinaris, si són situacions de violència greus, situacions de violència immediates, a través del 112.
I si són situacions en les quals hi ha dubtes, hi ha preguntes, hi ha inquietuds, hi ha angoixes, recordin que l'Institut Català de les Dones, el 900-900-120, però que el cos de Mossos d'Esquadra també posa a disposició una nova adreça de correu electrònic, mossos.atenciovictimes@gencat.cat, perquè puguin adreçar aquelles consultes en l'àmbit de la seguretat de les famílies que creguin que resoldran aquesta situació d'angoixa. I sobretot interpel·lar els veïns, les veïnes, necessitem tot el seu contacte. No només ens adrecem a aquestes víctimes, sinó que també ens preocupa tota la part més vulnerable o més social. Ens adrecem també a totes les persones grans que viuen en aquest moment situacions d'angoixa, situacions de solitud, que es veuen reforçades per tot el tema del confinament. Per tant, hi haurà tota una operativa nova de cara als grups d'atenció a la víctima i de cara a les unitats de seguretat ciutadana per tal que qualsevol situació que surti de violència tingui una resposta immediata i eficaç. Doncs gràcies, inspectora, i amb aquest compromís que tenim, no?, de que l'engranatge policial en la lluita contra la violència masclista o la violència en l'entorn familiar, sigui amb persones grans, sigui amb fills, el compromís d'aquest engranatge no s'atura, l'engranatge policial, la prevenció i l'actuació directa i immediata en contra d'aquesta violència hi és. Per tant, com ha demanat l'inspectora, la col·laboració ciutadana. En el cas de que algun veí, alguna veïna prevegi o vegi que hi ha una situació de violència, és molt important, és vital que es truqui immediatament als Mossos perquè puguin tenir una actuació immediata per reduir aquest maltractador o aquesta persona que utilitza la violència en l'àmbit familiar. I fins aquí la nostra atenció als mitjans, restant a la seva disposició tant l'inspectora com el comissari en cap i un servidor, abans de passar la paraula a la consellera Vergés, la consellera de Salut, des del Departament de Salut de la Generalitat de Catalunya. Alba, és el teu torn. Moltíssimes gràcies, conseller Buch. Doncs, en la línia del que ja fa dies que treballem des del Departament de Salut, en allò que més ens ocupa en aquesta setmana complicada, que és poder preparar i ampliar la capacitat del nostre sistema sanitari per atendre a les persones que més ho necessiten i sobretot aquelles de gravetat en els nostres llits d'unitats de cures intensives. Dit això, que ho explicaré en detall a continuació, també estem treballant incansablement per millorar aquella informació que podem anar donant de forma robusta, de forma oberta, doncs, a la ciutadania. Millorant també, com vam dir, engeguem una eina, que és l'APP, on la gent pot informar, perquè aquests mapes de calor que dèiem i de tenir coneixement d'aquells punts més crítics d'allà on hi ha més incidència, doncs pugui transparentar-se de cara a la ciutadania i totes les dades puguin també recollir-se segons regions sanitàries. En aquest sentit, doncs, comentar que de les persones que tenim en positiu per regions sanitàries a Barcelona en podem donar 1.021 que estan en estat crític, a Barcelona 828, a Lleida 33, a Tarragona 38, a Terres de l'Ebre 8, a Girona 58 i a Catalunya Central 56, així com les persones que han acabat traspassant i que, per tant, tot el condol a les seves famílies, que són a Catalunya Central 71, 43 de les quals a la Conca d'Òdena, a Lleida 20, a Girona 37, a Tarragona 8, a Terres de l'Ebre 1 i a Barcelona 535. Aquestes són dades importants que podrem anar transparentant a la ciutadania en els propers dies per fer-ho d'una forma més àgil i que tothom hi tingui accés en un nou portal web. Dit això, com he començat al principi, allò que ens està ocupant, sobretot aquesta setmana tan complicada des de fa dies i que continuarem fent, és en aquest augment de capacitat de les nostres unitats de cures intensives. Avui podem parlar que tenim ja 1.406 llits a disposició d'unitats de cures intensives, dels quals 1.016 estan ocupats i ingressats persones amb Covid-19 i 863 de les quals necessiten ventilació mecànica invasiva. Aquells respiradors que hem comentat moltes vegades que són un aparell essencial per poder tenir a les persones que més ho necessiten i poder-ho tenir a disposició.
Dit això, no té sentit augmentar espais si no també tenim en compte quina és la política de professionals i com podem incorporar aquests professionals que ja vam informar que havíem detectat, siguin jubilats, siguin estudiants d'últim any o siguin també estudiants que havien fet el MIR i que encara no tenien plaça assignada i que, per tant, els demanàvem que en aquestes setmanes complicades es poguessin incorporar a l'assistència segons els seus coneixements. Ja podem dir, per exemple, que la Metro Nord ha incorporat i està incorporant en fent l'acollida perquè el cap de setmana ja estiguin treballant a plena disposició, doncs 18 d'estudiants de CIDEA de Medicina, 11 metges que han fet el MIR i que encara no tenien plaça assignada, metges i metgesses, 14 infermeres de quart d'infermeria fent aquesta acollida per tenir-ho a disposició en el cap de setmana. L'Hospital de Sant Pau ja ha incorporat 16 metges i metgesses que han fet el MIR i que tampoc tenien encara plaça assignada. Vall d'Hebron, a part d'incorporar doncs, aquelles persones jubilades que cada un dels centres està contactant perquè treballaven en els seus centres fins des de fa 2 anys fins a data d'avui, també incorpora en els propers dies 72 estudiants d'infermeria. I això ho estan fent a tots els territoris del nostre país a mesura que ho necessiten. També vam informar dels reforços a l'Hospital d'Igualada amb aquestes 32 contractacions directes per part del Consorci Sanitari de l'Anoia, que també inclou alguns metges i metgesses que han fet el MIR i que encara no tenien aquesta plaça assignada. Tot això és un reforç de tot el sistema perquè en aquest augment de capacitat fins avui de ja 1.406 llits doncs tinguem els professionals adequats per poder atendre. I per tenir els professionals també, evidentment, els hem de dotar del material, d'aquests equips de protecció individual i que van arribant aquestes comandes que prèviament ja vam fer perquè el dia 26 de febrer ja vam crear aquesta central de compres que incorporava totes les organitzacions sanitàries i també centres residencials per poder-nos dotar de tot aquest material afegit a aquelles comandes que els propis centres amb els seus proveïdors habituals ja anaven fent i continuen fent. Evidentment, tothom està comprant en aquesta crisi global i les peticions de materials no són només nostres perquè té necessitat tothom, però aquí estan arribant comandes constantment, cosa que és molt important perquè això vol dir que els nostres professionals podran tenir a disposició aquells materials de protecció tan importants. Com hem dit sempre, protegir els nostres professionals de centres de salut, de les residències de gent gran, de les residències de discapacitats i de persones amb salut mental i dels serveis essencials. Molt important tenir-ho tot en compte i tot en global. Avui, per exemple, han pogut arribar 500.000 mascaretes quirúrgiques, 208.000 mascaretes de més protecció per a aquella atenció directa als pacients amb Covid, que són FFP2, FFP3, i 20.000 bates més que de seguida es posen a disposició tant dels centres de salut com també de centres residencials i de serveis essencials a mesura que ho van necessitant amb urgència, doncs anem podent repartir. I molt important també, a finals d'aquesta setmana esperem poder rebre centenars de respiradors que podrem dotar en aquests nous espais que ja estem creant i que anem ampliant dia a dia. Anem ampliant dia a dia. Recordar que cada setmana, de promig, podem estar gastant 1 milió de mascaretes quirúrgiques, 175.000 de FFP2, FFP3 i 200.000 bates. Que l'arribada de comandes és constant i que el repartiment, evidentment, cap a les mans dels nostres professionals també ho ha de ser. Aquesta és una manera de treballar coordinada, descentralitzada, on l'important és que el material arribi als centres. Aquesta és la clau de gestió, minuciosa d'una crisi que va a una velocitat molt alta i que nosaltres vam detectar i teníem aquesta capacitat de compra i que, evidentment, ens hem anat espavilant sempre i ho continuarem fent. I a tot arreu, on es pugui comprar, a tot arreu nosaltres estarem fent aquestes comandes, com també ho fem en l'àmbit de les proves ràpides. Les proves ràpides, uns testos ràpids que n'hem comprat també, hem fet diferents comandes i que esperem que demà en puguin arribar 50.000 unitats
Això comprat des de la Generalitat de Catalunya, des d'aquesta central de compres. I esperem en dues comandes properes o en dues rebudes properes 100.000 unitats en una i 100.000 unitats a l'altra, per tant, un total de 250.000. Són proves ràpides d'antigen que funcionen amb fluorescència i que, per tant, necessitem una màquina en els nostres hospitals i que ens donen molta més rapidesa que les proves que podem fer avui actualment, que són les millors, les més sensibles i les més específiques, però que aquestes també tenen una molt bona sensibilitat i, sobretot, ens donen aquesta rapidesa per poder començar en aquesta primera fase, sobretot a intensificar aquelles proves cap als nostres professionals sanitaris. Dit això, aquestes proves nosaltres les vam comprar ja fa molt temps, les posem a disposició del nostre sistema de salut i que, evidentment, no van detriment d'altres proves que ens puguin arribar en el nostre país. Crec que és molt important conèixer això, que la gent sàpiga que ho estem fent tot per tenir tots els materials, els professionals adequats, els equipaments, els espais i també aquestes proves ràpides que tant necessita la ciutadania. Jo ara a disposició per preguntes i li cedeixo la paraula una altra vegada a la consellera Budó. Gràcies, consellera Vergés. Gràcies, conseller Buch. Passem doncs al torn de preguntes. La primera pregunta la fa Lluís Falgàs, de Televisió Espanyola, la consellera de Salut, Alba Vergés. Per què no faciliten les incidències d'afectats i víctimes per províncies o per comarques? Serviria per saber on està més focalitzat el virus. De fet, crec que ho he fet en la meva intervenció doncs, prèvia, dient per regions sanitàries aquella afectació en pacients crítics, aquella afectació també en la mortalitat i donant un èmfasi específic des de fa molts dies en aquest focus de la Conca d'Òdena. Important que, per exemple, he pogut dir abans que de les 71 persones que han mort a la Catalunya central, 43 les tenim comptabilitzades dins la Conca d'Òdena. Per tant, és un focus especial, amb una taxa de mortalitat per 100.000 habitants molt superior a la resta de Catalunya, a la mitjana de Catalunya, i per tant allà on hem, també com ha explicat la consellera Budó, doncs hem pogut signar amb el conseller d'Interior i jo mateixa aquesta pròrroga en el confinament de tota la Conca d'Òdena amb mesures també específiques de reduir els contactes. És molt important, sobretot quan hi ha un focus així, que la gent es quedi a casa. Ho estem dient per tot el país, però molt especialment a la Conca d'Òdena, que només es surti per fer aquells serveis essencials. Pregunta de Marta Les Sales, del Nacional, pel conseller Buch. El govern dona per denegat el confinament que va demanar el govern espanyol de la Conca d'Òdena. Ha rebut alguna comunicació al respecte? Què farà si és així? Com queda aquest confinament? No em consta a mi, a hores d'ara, haver rebut una negativa per escrit de la resolució que vam signar ahir la consellera Vergés i jo mateix. No? Esperem que, diguem-ne, el que ha filtrat el govern d'Espanya via mitjans de comunicació doncs, no s'ajusti a la veritat i tenim la confiança de que acceptin aquest confinament que proposem bàsicament per les dades que tenim i bàsicament per l'informe que està fet en base a tot el coneixement científic i tot el coneixement tècnic que tenen els assessors dins del pla d'emergències Procicat, que han estat els que ens han recomanat tirar cap aquí, cap a un confinament en fase 2. Per tant, perimetral, com tenim fins ara a la Conca d'Òdena, i a la vegada també confinament total, que tothom es quedi a casa excepte els que treballen, els treballadors i treballadores dels serveis bàsics. Per tant, esperem que el govern d'Espanya recapaciti aquesta proposta, aquesta resolució que vam prendre aquí el govern de la Generalitat de Catalunya. Pregunta d'Andreu Merino, de Nació Digital, per la consellera Budó. S'ha valorat la suspensió del curs escolar? El govern treballa amb l'escenari que les classes presencials no es puguin reprendre fins al juny? Bé, doncs, tal com ha comentat aquest matí en una entrevista al conseller Bargalló, el curs es reprendrà a tots els alumnes en la mesura que sigui possible.
Des del Govern de Catalunya no donem el curs per perdut i estem treballant diferents alternatives en funció dels escenaris que vagin esdevenint els propers dies. I en aquest sentit, doncs, en aquests moments, no podem encara puntualitzar quan ha de ser aquest moment doncs, en què es recuperi o es reobrin les aules, si és que es poden reobrir. Segurament, sortint de Setmana Santa, tindrem les dades més clares i probablement podrem tenir més informació, perquè ara per ara doncs, és precipitat poder donar aquesta informació d'aquestes dates. Pregunta de Diana García, de la Sexta, per la consellera Vergés, per ser resposta en castellà. Antes del estallido del coronavirus en Igualada, varias empresas de la ciudad fueron a una feria de moda en Milán. ¿Ese podría ser el origen del brote? El origen del brote en Igualada es desconocido y he explicado muchas veces que lo importante ya no es saber el origen, sino el comportamiento del brote. Con esta incidencia de casos, con muchos casos que eran profesionales sanitarios y por lo tanto comprometían la gestión del hospital de Igualada, creímos oportuno pedir medidas estrictas en Igualada, como hemos hecho también ayer firmando esta resolución desde el conseller Buch y yo misma, que hemos transmitido al Ministerio y que deben valorar y lo deben hacer hoy mismo. Pregunta de Marc Martínez Amat, de RAC1, pel conseller Buch. El govern ha rebut aquest matí resposta formal del govern espanyol a la resolució del confinament en fase 2 a la Conca d'Òdena o hi ha hagut alguna comunicació entre governs per parlar-ne? A quin jutjat s'ha presentat la resolució? La Generalitat té previst emprendre alguna altra iniciativa per abordar aquesta qüestió? Bé, resposta, ja he dit fa dues preguntes anteriors que no em constava que hi hagués una resposta per escrit. Respecte al jutjat, ahir vaig dir que era el jutjat de territori, concretament, disculpin-me quan vaig donar aquesta informació perquè era incorrecta i he de demanar disculpes, quan un s'equivoca demana disculpes, és concretament la via judicial s'inicia a la sala del contenciós administratiu del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya. I respecte al que anem a fer, si vostès han seguit fa uns instants la roda de premsa que feia el govern d'Espanya, el responsable de cobrir aquesta emergència, parlava de que la proposta que fèiem nosaltres, el confinament total, exceptuant els serveis bàsics, confinament total vol dir tothom tancat, no que la gent pugui anar a treballar, com diu el Real Decreto del govern d'Espanya, sinó que tothom tancat a casa excepte els serveis bàsics, alimentació, farmàcia, sanitaris, emergències, seguretat, etc, etc, excepte aquests, tothom tancat a casa, que és més dur que la proposta que ha fet el govern d'Espanya. Doncs bé, el responsable de la gestió d'aquesta emergència ha dit que aquestes mesures ells desconeixien l'efectivitat. Per tant, si desconeixen l'efectivitat, és evidentment que van a cegues. Per això nosaltres anem amb mesures tan dures, tan dràstiques, perquè recordem que estem treballant a 14 dies vista. Les mesures que prenguem avui seran efectives d'aquí 14 dies. I la fotografia del que ens està passant avui és el que va passar fa 14 dies. Per tant, no tenim temps. El decalatge és entre 3 i 4 setmanes. Estem parlant de pràcticament 28 dies. Abans no treus una foto i abans no prens mesures que siguin reals i efectives. Per tant, si el govern d'Espanya desconeix l'efectivitat, per què no accepta les mesures més dures, que segur que seran més dràstiques, però a la vegada més efectives que les que està prenent ara el govern d'Espanya? Aquesta és la pregunta que ens hem de fer, és la pregunta que ens fem i és la pregunta que continuem fent al govern de l'Estat espanyol. Per què, si desconeixen l'efectivitat, per què no prenen les mesures dures i dràstiques com està fent el govern de la Generalitat de Catalunya? Pregunta d'Helena García, de Ràdio 4, per la consellera Vergés. Ens pot concretar exemples d'aquests abusos que denuncia el mercat internacional pel material sanitari i que va arribant a Salut concretament per compres fetes pel departament dies abans per previsió? Li consta que el Ministeri de Sanitat ha rebut un lot inicial de 9.000 tests ràpids de la Xina defectuosos, com ha admès el doctor Simón, sobretot després del reclam de l'alcalde d'Igualada que necessita 70.000 i que l'ambaixada Xina assegura que l'Estat ha comprat els tests fallits a una empresa que no tenia llicència. Quants espera rebre Salut i quan?
Bé, doncs, en resposta a allò dels testos, ho ha pogut explicar Fernando Simón. Nosaltres esperem, com vam dir la setmana passada, davant d'aquell anunci que havíem fet en cap de setmana, no teníem constància ni de la quantitat de proves ni del que arribaria a Catalunya. Se'ns va informar que probablement no abans de dijous arribarien, avui som dijous, ara s'informa que potser demà arribaran. Esperem que no siguin d'aquests testos que ha comentat el senyor Fernando Simón, que poden tenir poca sensibilitat i, per tant, defectuosos a l'hora de tenir especificitat. Nosaltres, què vam fer? Tant amb això com amb altres materials, com preguntàvem en general, és avançar-nos. El primer dia que vam tenir un positiu a Catalunya, un sol positiu, l'endemà teníem la central de compres coordinada amb totes les patronals, amb totes les organitzacions sanitàries, també amb els centres residencials, per poder fer aquestes compres avançades, que són compres que ens van permetre en aquell moment fer-les a uns preus molt millors dels que avui estan ofertant en aquest mercat complicat, tancat, i on compartim necessitats amb molts altres països, no només Itàlia, sinó França, sinó Alemanya, sinó també quan entri Regne Unit, Estats Units i a nivell global. Això vol dir que el mercat és complicat, que ho estem fent tot per tenir el material a disposició dels nostres professionals sanitaris, però que alhora ho hem de fer amb garanties, perquè estem parlant d'aquests recursos públics on hem de vigilar, no, les qualitats i també les garanties en els preus. Pregunta de Vicente Ibáñez, d'Antena 3 Notícies, per la consellera Vergés i per ser resposta en castellà. Ayer assegurava que en Catalunya hi ha poco más de 1.000 cames de UCI i hasta ayer havia 1.021 persones ingressades en estado grave. ¿Se va a ampliar el número de cames de UCI? ¿De cuántas cames estaríamos hablando y para cuándo? Sí, he estado explicando en mi primera intervención. Hoy podemos contar con 1.406 camas de UCI, de las cuales 1.016 están ocupadas o están para pacientes de COVID-19. 863 de las cuales también necesitan o están con ventilación mecánica invasiva, con estos ventiladores respiradores necesarios para los pacientes más graves con estas neumonías bilaterales. Por lo tanto, cada día aumentamos nuestra capacidad, ya lo explicamos, esta semana vamos a duplicar y pensamos las próximas semanas poder triplicar los espacios de unidades de curas intensivas de nuestra capacidad instalada. Pregunta de Xavier Rius per la consellera Vergés. És veritat que encara hi ha 3 plantes tancades a Bellvitge per les retallades? Tots els centres han posat en marxa els seus plans de contingència, tots els centres estan ampliant les capacitats fins a doblar, com he pogut dir, per tant, no, està tot lo disponible, està tot a disposició del sistema sanitari, tant públic com privat, està tot a disposició de la mateixa xarxa pública sota coordinació del Servei Català de Salut. Per tant, aquest augment, si no, no seria possible, aquest augment d'unitats de cures intensives, però també d'altres àmbits d'hospitalització necessaris. També per la consellera Vergés, Joan Antoni Guerrero del Món. Sap si el govern espanyol treballa en alguna aplicació mòbil com la desenvolupada a Catalunya per controlar la Covid? Salut ha posat a disposició del govern espanyol aquesta tecnologia per exportar-la a la resta de l'Estat? Doncs s'ha posat a disposició de tots els països, de qualsevol que ho necessiti en aquesta crisi global. I ho vam explicar, en aquests respiradors 3D que havíem ideat a Catalunya per encàrrec de Salut i que els centres de recerca i centres tecnològics com l'EITAT i gràcies a les empreses de SEAT, d'ACP, de Consorci Zona Franca havien desenvolupat i que, per tant, poden produir, que posàvem a disposició les especificacions tècniques per que qualsevol ho pogués llançar a produir industrialitzablement. També amb l'APP, Per tant, aquesta és una crisi global. Nosaltres ens vam avançar traient aquesta APP perquè creiem que aquesta informació és absolutament necessària per veure el comportament de l'epidèmia i per poder explicar per què ho estem fent i per, sobretot, per poder fer el seguiment de l'estat de salut de les persones segons la gravetat que estan
informant. Per això torno a dir i reitero, i gràcies per l'oportunitat, que les persones es descarreguin l'APP, que facin el test, ja són milers i milers de persones que fan el test, que ens pot identificar els mapes de calor, però sobretot els podem donar resposta, detectar aquelles persones que puguin agreujar i sobretot des de l'atenció primària també fer un bon seguiment de les persones que ho estan passant de caràcter lleu a casa seva, que és on han d'estar, però sobretot també podent-les fer el seguiment des de l'atenció primària, que és l'eix vertebrador de qui té cura de tota la salut de la població en general. Ferran Espada, del Diari Públic, per la consellera Vergés. El sistema sanitari català tindria més opcions per aconseguir material mèdic i de protecció pel seu compte si el sistema centralitzat del govern espanyol no ha funcionat? En quins mercats? El sistema de salut de Catalunya ja fa pel seu compte i els nostres centres també. Nosaltres no bloquegem cap porta d'accés a poder aconseguir aquest material necessari pels nostres professionals. Per tant, totes les portes les obrim, totes les línies les investiguem. La indústria catalana, que també s'ha posat a disposició de què necessiti el sistema de salut i què necessitem pels nostres professionals i pacients, doncs tot això ho farem tot. Per tant, no és una qüestió de veure si tindrem més oportunitats, les agafem totes. Pregunta de Laia Vicens, del diari Ara, pel conseller Buch. Degut a que el govern espanyol no ha autoritzat el confinament total de la Conca d'Òdena, el govern català tancarà les zones d'intercanvi de mercaderies que van autoritzar els departaments d'Interior i Salut per reduir l'activitat econòmica a la zona? Bé, la proposta de resolució, la resolució que vam signar la consellera Vergés i jo mateix, comportava dos assumptes. Un primer, que era mantenir i ampliar el confinament perimetral, el que diem fase 1, i iniciar una fase 2, que és el confinament total, per tant, tota la ciutadania tancada a casa, excepte els serveis bàsics que he detallat abans. Val? Per tant, la proposta de resolució anava amb aquestes dues línies. Pel que sabem, ho sabem via comunicació, a través de mitjans de comunicació, no em consta haver rebut cap carta o cap notificació que ens impedien tirar endavant o que acceptaven aquesta resolució que vam signar la consellera Vergés i jo mateix ahir la tarda. Per tant, en el cas que fos definitiu aquest no i rebéssim per escrit, com correspondria, si no podia ser d'una altra manera, que la correspondència entre govern sigui doncs mitjançant cartes i mitjançant informes administratius o correspondència administrativa, si es confirmés via administrativament de que no admeten aquest confinament que nosaltres creiem que és el necessari i el que s'ajusta a aquest focus tan elevat, tan singular que tenim a la Conca d'Òdena, en el cas que ens diguessin que no, a partir d'aquí el Procicat, el Pla d'Emergències de Catalunya, evidentment replantejarà la proposta que va fer i anirà a buscar solucions per evitar aquests dos objectius que tenim des d'un primer moment, que és evitar la propagació, per tant, fent un tancament de perímetre, evitem que hi hagi contaminació cap a fora, cap a l'exterior d'aquest perímetre i de l'interior cap a l'interior, de l'exterior cap a l'interior, perdó. Per tant, primer objectiu, que no es propagui la malaltia, i segon objectiu, que no col·lapsi el sistema sanitari. Per tant, amb aquests dos objectius, evidentment, el Procicat es va adaptant a totes les realitats que ens anem trobant. I si no ens accepten aquests confinaments, doncs haurem de buscar altres solucions. Per què? Perquè repeteixo que les dades que tenim a la Conca d'Òdena de morts per cada 1.000 habitants són molt elevades. Estan per sobre la mitjana catalana, estan per sobre la mitjana de Llombardia, estan per sobre la mitjana de l'estat espanyol. Per tant, hem de prendre decisions singulars, concretes, per un lloc, per una zona, per quatre municipis que malauradament estan en un punt molt àlgid comparat amb el que tenim a l'entorn. Josep Fuster, de l'Agència EFE, pregunta per a la inspectora Escudé. Sobre el pla de seguretat a les víctimes de violència masclista durant el confinament, què és el que més preocupa els Mossos d'Esquadra en relació a aquest tipus de violència durant el confinament? Tenen dades de quantes denúncies per violència masclista s'han presentat durant el confinament? Bé, el que, com he comentat abans, els principals reptes als que ens enfrontem és que l'aïllament no significa impunitat. És a dir, en aquest moment l'aïllament psicològic, que ja és característic d'aquest tipus d'escenaris, d'aquest tipus de violència, s'agreuja pel fet que hi ha un aïllament físic. I això el que vol dir és que les víctimes tenen menys possibilitats d'accedir als recursos, tenen menys possibilitats de
contactar amb terceres persones que les ajudin a redefinir les seves situacions de violència i que, per tant, els hi facin de mirall i els diguin això que t'està passant és una situació de violència. I aleshores el que volem arribar, el nostre repte principal, és arribar a totes les persones que estan patint o poden estar patint situacions de violència per tal que sàpiguen que no ens hem aturat, que tot continua, que la policia està allà 24 hores per resoldre aquestes situacions de violència i que, a part, hi ha tota la xarxa de recursos assistencials, els ordinaris, que estan treballant amb altres formes, si és cert. S'haurà de potenciar molt més les comunicacions a través dels xats, dels correus electrònics, del telèfon, és a dir, trobar altres vies més telemàtiques, que no és la presencial, per tal de poder comunicar aquesta situació de violència i que ens ajudin. Però sí que és cert que en cap cas s'atura. Ara més que mai som forts amb aquest tema i no permetrem cap situació de violència. En relació a les dades, hi ha hagut una baixada, com ha dit el conseller, d'un 83% de l'activitat policial. Per tant, ara la xifra, per nosaltres el que ens preocupa és la xifra negra, no ens preocupa l'índex delinqüencial, perquè no el tenim, però és així, perquè les dones o les persones els és molt més difícil anar a interposar una denúncia, o creuen que els és molt més difícil, perquè, repeteixo, les comissaries estan obertes 24 hores. Per tant, davant de qualsevol situació d'emergència, el 112 els atendrà amb rapidesa i eficàcia. Pregunta de Marta Vallès, de Catalunya Ràdio, per la consellera Vergés. M'agradaria saber si les proves de testos ràpids es faran a hospitals, residències i presons. A qui començaran a fer-se? Doncs bé, ahir ho vam explicar, començarem en una primera fase amb els professionals sanitaris, que és especialment important, i dins de, també dels propis centres d'urgències de les persones que vagin arribant i que detectem que és important poder determinar ràpidament si poden tenir coronavirus o no. En aquesta és la primera fase. La segona, evidentment, incorpora les residències com a segon punt clau i, per tant, esperem a saber la quantitat que tenim definitivament. Sabem aquestes 50.000 unitats de proves de test ràpid que nosaltres hem pogut fer amb comandes pròpies. No tenim coneixement de la quantitat que ens arribarà d'altres comandes i si serà finalment doncs, amb aquesta sensibilitat que esperem que tingui. És a dir, que no hi hagi cap defecte per poder-les utilitzar de forma normalitzada i marcant l'estratègia per a aquestes proves ràpides. Penúltima pregunta de Montse Bassa, de TV3, per la consellera Budó. El govern té previst demanar ampliar les zones de confinament a Catalunya, per exemple, a Barcelona Ciutat? Bé, des del govern estem analitzant tot Catalunya, estem analitzant en base a totes les dades que puguem tenir de salut, de la Covid i també a les dades dels brots que van apareixent, que es van produint o que s'estiguin produint a futur, no? I per tant, analitzem el territori en el seu conjunt per detectar on estan aquells focus i poder actuar com hem fet en aquest cas amb la Conca d'Òdena. Abans ho deia, no? Qui millor coneix el que passa a Catalunya és el govern de Catalunya, perquè estem contínuament estudiant i monitoritzant i controlant l'aparició d'aquests brots. I, per tant, si cal prendre altre tipus de mesures, si cal dur a terme mesures com les que s'han dut a la Conca d'Òdena, en d'altres territoris ho farem. Però en aquests moments doncs, encara no tenim cap decisió presa en cap més territori que no el que hem pres, el que es va prendre ahir, de reforçar aquest confinament a la Conca d'Òdena. I repeteixo doncs, que, com que malauradament en aquests moments qui té les competències de dictar aquesta resolució és l'Estat espanyol, doncs demanem que s'autoritzi aquest confinament, tal i com ahir la consellera Vergés i el conseller Buch van explicar, necessari per la Conca d'Òdena. I la darrera pregunta d'Ivan Guera, a l'Independiente, per la consellera Vergés. Quants contagis i morts per coronavirus s'han produït a residències geriàtriques? El protocol general és no derivar els malalts de residències a centres hospitalaris quan tenen ventiladors a les residències? Doncs unes 150 persones de les que han perdut la vida de moment que tenim comptabilitzades en aquesta crisi del coronavirus doncs tenien el seu domicili en una residència. Recordem que són persones vulnerables, moltes d'elles amb graus de dependència i que per tant tenen també altres patologies i que és especialment important poder-les protegir. Per això nosaltres incorporem els centres residencials i els professionals que hi treballen en el mateix sistema i en el mateix engranatge de protecció que tots els centres de salut, perquè és especialment important en aquestes persones vulnerables doncs, poder detectar i que no hi hagi contagis dins de residències. Creiem que aquesta és una prioritat i així ho establirem també en les proves ràpides.
Bé, doncs aquí s'acaba la roda de premsa. Agrair novament a tothom que siguin possibles aquestes rodes de premsa, els mitjans de comunicació, agrair el personal dels sanitaris.